Doncs benvinguts. Estem avui amb en Jordi Alsina i en Jordi Pessarrodona, que han vingut a explicar-nos com han quedat les coses a l'Assemblea Nacional Catalana. Ahir van haver una sèrie d'aconteixements una mica complicats, em sembla, la situació no queda gaire clara. I si us sembla bé, senyors, el que podem fer primer és expliqueu qui sou i la vostra trajectòria, si ocupeu algun càrrec a l'ANC o si... o bueno, el que vulgueu explicar sobre vosaltres. Molt bé, jo sóc el Jordi Pessarrodona, sóc comediant i pallasso de professió de fa més de 40 anys, membre fundador també de Pallassos Sense Fronteres, amb els quals ja vam fer actes de desobediència civil quan anàvem a l'ex-Jugoslàvia, sobretot allà vam començar amb en Tortell Poltrona, en el que havia sigut tota la península d'Ístria, on hi havia els camps de refugiats dels bosnis que fugien de l'exèrcit croat en aquell moment. Allà vam començar aquests actes de desobediència civil ja situant-nos amb nassos de pallasso al costat de l'exèrcit croat per intentar passar les fronteres, i allà no passava res. En canvi, aquí va molestar molt quan et poses amb un nas de pallasso al costat d'un guàrdia civil, i te n'adones que a vegades la repressió pot ser molt més dura al costat d'un guàrdia civil que al costat d'un exèrcit. Bé, després també vaig començar a fer... Vaig creure molt amb la desobediència civil i m'hi vaig especialitzar al costat de grans mestres de la desobediència civil, com són en Pepe Beunza i el Martí Oliveres, i amb això vam anar fent aquests actes de resistència pacífica no violenta, però que vull aclarir que la resistència pacífica no violenta no vol dir que no existeixi la legítima defensa, i això ho vull posar molt en context, perquè a vegades et sembla que només la resistència pacífica no violenta és dir que tu no estàs fent res i només amb les mans en l'aire. I no és ben bé això, és el primer cop te l'han de donar ells, però després tu tens la legítima defensa de tornar-t'hi si és necessari. I amb això estic dient, per exemple, que Urquina Ona no va ser violència, sinó que va ser legítima defensa dels CDRs en aquells moments. I això ho dic per molts polítics que van anar a dir que si hi havia uns quants exaltats que els detinguessin, i això és una barbaritat el que va passar allà, perquè els que provocaven era la policia. Bé, que les accions no violentes, jo volia resumir amb això, que és la gran especialitat. Per mi és el futur d'aconseguir els alliberaments nacionals dels països. Hi ha dues maneres de fer-ho, a través de revoltes militars o a través de revoltes pacífiques no violentes. I la no violència, com tenim l'exemple, per exemple, d'Otpork a l'ex-Jugoslàvia, fantàstiques idees, i a més moltes amb humor. I jo vull dir, per això vull aportar... És una arma de destrucció massiva. Exactament, aquell gra de sorra dient que un poble que sap riure és un poble guanyador. I amb això vull afegir que hem d'aprendre a celebrar les nostres victòries. I algunes que hem tingut grandioses no les hem celebrat. Per tant, hem d'aprendre aquesta lliçó. Jo de moment ho deixaria aquí. Molt bé, fantàstic. Jordi Alsina. Em dic Jordi Alsina. Amb el Jordi Pessarrodona ens entenem molt bé, perquè jo soc també formador de lluita no violenta amb el Martí Olivella i el Pepe Beunza. Tenim un nèxim comú important. Em vaig ficar al món independentista, no sé en quina manera, però era abans de fer la mili, vol dir que era jovenet, i així em vaig seguint, i al final te vas adaptant a la realitat. Vaig entrar de coordinador de l'ANC de Lleida el 2019, després he estat 2 anys al secretariat, no aquest que acaba ara sinó l'anterior, i ara torno a estar de coordinador de l'ANC de Lleida. Evidentment, penso que el camí és la confrontació, el camí no és la rendició ni amagar, sinó que el camí, i això ho hem après amb lluita no violenta, és confrontar l'adversari i confrontar-lo amb la força de la raó, dir no, escolta, jo penso això i per això estic aquí i per això estic fent això. I això és el que estem intentant treballar, i on que estem lligats a l'assemblea d'alguna manera o altra, estem col·laborant i pensem que és una eina molt important en tema de mobilització de la gent, i que hem de fer aquest pas, diguéssim, de sense un paper a terra, o de la lluita dels somriures, la lluita no violenta. Exacte. És un dels projectes, diguéssim, que ens agradaria aquesta entitat, que ja ho ha promocionat, però si fiqués més. I sobretot, la manera de ficar-los és donar exemple. I donar exemple vol dir que els dirigents, el secretari nacional d'aquesta entitat, siguin els primers que es preparen i siguin els primers que ensenyen a la gent, escolta, estem fent aquesta ocupació, o estem donant refugi a un represaliat perquè pensem que no l'han de detindre, per exemple, o hi ha 1000 accions imaginatives que a Barcelona aquest dia amb
amb el del Lluís Vuitton, diguéssim, en van veure una, van Molt fer divertida. una molt divertida, van fer un desfile alternatiu davant, diguéssim, Dels Primos, dels de Primos, dels no? Primos, sí. I clar, doncs, van caure de cul o a la Junquera o en d'altres llocs ho han vist, no? Amb això estem. Molt bé, fantàstic. Aquesta conversa fa gairebé un mes, em sembla, que l'havíem pactat, que la faríem avui precisament perquè avui havíem de tenir els resultats, tot dat i beneït, signat i ja tot oficial, però les coses no han anat així i llavors no ho havíem fet per no interferir amb la campanya, perquè no hi hagués cap problema amb no incomplir els estatuts ni res semblant, ni interferir de cap manera, però ahir quan vam parlar per telèfon vau comentar-me que havia passat això, que encara la cosa no estava gens clara i que hi havia hagut un merder considerable, i llavors vam decidir de tota forma fer-ho igualment, veure'ns avui i parlar-ne, perquè creieu que hi ha una sèrie de coses a explicar i una mica per saber situar què ha passat exactament i com han anat les coses i com poden quedar les coses. Així que si us sembla bé, podeu començar a explicar una mica com anar ahir. D'entrada vull aclarir que seran opinions absolutament individuals, perquè com que no està configurat el nou secretariat, però jo d'entrada diria benvinguts a Assemblea, perquè Assemblea també és això. I Assemblea què és? És una eina per aconseguir la independència. I parlo d'eina per no parlar d'entitat. Jo penso que hem de començar a deixar de parlar d'entitat per parlar més que socis d'activistes pels drets nacionals, perquè aquesta eina és una eina que a través de la mobilització i de la pressió política ha d'assolir conquerir la independència del nostre país. Només neix per això. Al néixer d'aquesta manera, i com que es vol ser molt transversal, i això sí que hem de felicitar els inicis d'Assemblea perquè ho va saber fer, va saber aglutinar totes aquelles petites entitats que hi havia o associacions en cada municipi que eren pel dret a decidir, per fer aquelles plataformes per votar, que ja venien d'herència d'Arenys, que algun dia hauríem de posar en context amb una persona que es diu Lluís Maria Xirinacs, que ja corria per Arenys abans d'aquell petit referèndum que es va fer, però que ens va donar som on som gràcies a Lluís Maria Xirinacs també, i Arenys, evidentment. Doncs totes aquelles entitats que van acabar fins i tot amb un referèndum a Barcelona, no oblidem, per exemple, el Fred Bosch, que va ser una mica cap d'aquell referèndum a la ciutat de Barcelona, amb la plataforma pel dret a decidir de Barcelona, què va fer Assemblea? Al Sant Jordi aglutinar totes aquestes assemblees pel dret a decidir i convertir-les en el que és l'assemblea, aquella associació gegantina que aglutinava tot el moviment i transversal d'extrem a extrem. Per què poso en context això? Perquè com que estava pensat que en pocs anys assoliríem la independència, perquè estàvem disposats a anar totes i llavors teníem una embranzida impressionant, van fer uns estatuts totalment tancats pensant en pocs anys es pogués assolir la independència. Què vol dir això? Allò de 2 mandats, per exemple, després de 2 mandats i no et podies tornar a presentar, ningú pensava que duraria tant. De fet, era un primer, no? Em sembla. Primer era un i després es va allargar 2 mandats, sí. Exactament. Amb en Jordi Sánchez. No era ben bé així. No, exacte. Eren 2 mandats, o sigut sempre, el que passa és que cada mandat, en lloc de ser 2 anys, era d'un any a un l'inici. any i després ja han I es va estat 2 passar anys. als 2 anys i podies estar 4 anys. 4 màxim. Inclús s'ha fet la consulta de... Si quan no dius, clar, diu màxim 2 mandats, entre parèntesis posa 4 anys. Sí. Llavors s'ha fet la consulta i diu, escolta, gent que havia fet 2 mandats d'un any, diu, me compten com un mandat sol o em compten com 2. Llavors, com la interpretació que s'ha fet actualment és de, bueno, si has estat 4 anys o has estat 2 mandats, doncs ja no et pots presentar. I això comentar de l'adaptació de... D'acord. Però realment es va pensar en això, assolirem la independència en pocs anys, per tant, no cal aquí perpetuar la gent, i a més amb els canvis, segur que arribarà gent amb empentes noves, que és el que necessitem, que ningú es quedi com encastat en un seient, no? Al contrari, l'assemblea ha de ser això, d'anar empenyent. Clar, això no ha resultat ser així, però els estatuts queden allà. Entre ells i aquest, n'hi ha d'altres, com són,
que per assolir els càrrecs orgànics hi han d'haver les 2/3 parts de tots els membres del secretariat nacional que hagin sortit de les urnes que han de votar la presidència. Per tant, això també cal posar-lo en context perquè presidència no és la persona més votada, sinó la que triaran els secretaris nacionals i, per tant, hi pot optar qualsevol secretari nacional a la presidència i ha d'obtindre les 2/3 parts, els 4 càrrecs orgànics. I es anirà repetint les votacions fins que s'assoleixin a les 2/3 parts. Clar. Aquí també és intens en l'inici perquè es va fer, perquè així era una eina per mantenir aquesta neutralitat i que hi hagués d'extrem a extrem totes les inquietuds independentistes que les aglutinava Assemblea. I amb això es podia representar una mica totes les inquietuds. Això ara es veu, és una opinió personal, que això ara s'ha de modificar. Per això convenen un canvi d'estatuts. Jo entenc que les 2/3 parts poden ser bones, però com a primera votació, perquè si no ens hi podem tornar eternament si algú decideix bloquejar per bloquejar. Què passa aquí? Que en primera votació 2/3 parts i la segona ja podria ser majoria absoluta, com es fa en qualsevol Parlament, per exemple, per anar per feina, perquè el que ens convé és anar per feina, que el que volem és arremangar-nos i anar-hi. Com que hi ha les 2/3 parts, i això sí que cal dir-ho, la Junta Electoral, tota l'Assemblea, el que té és molta puresa per tots els estatuts i ser molt garants amb el que està passant a nivell estatutari, el que faran és que encara faltessin unes dècimes, que és el que va passar ahir, per assolir les 2/3 parts, o sigui que es necessitaven 2/3 parts, era el 45 persones, 3, o sigui 45 persones, la mà i el peu d'una altra persona. Com que això... Perdoneu que digui així, perquè... Pensa que... Imaginem que al Parlament de Catalunya, en lloc de tindre una majoria absoluta de diputats per poder elegir el president de la Generalitat, s'hagués de necessitar 2/3, vol dir que no necessitarien 68 diputats, necessitarien 90 no sé quants, o per ahí, no? Practicar el filibusterisme o bloquejar... Bueno, una minoria, si mirem les forces del Parlament de Catalunya, com s'ha repartit els escons, una minoria pot bloquejar el Parlament si colom fins que hi hagi noves eleccions del que sigui. De fet, a Bèlgica es van passar gairebé 2 anys sense govern. Vol dir que com més restrictiva és la norma, diguéssim, menys assegura el funcionament. Vol dir, al final s'arriba a un equilibri, no? Però simplement comparant els 2/3 de l'Assemblea amb els 2/3 del Parlament, de què estaríem parlant de les eleccions del 12M? De quants diputats estaríem parlant i de quines sumes? Bueno, doncs foren sumes desnaturals, segur. Absolutament desnaturals. És ficar un exemple, diguéssim, a la realitat, diguéssim, d'avui en dia. I per això, però com que els estatuts són els que són, els han d'aplicar i s'aplica, i aquí hi ha una rigorositat extrema, i jo sí que felicito tant a la Junta Electoral per la puresa extrema. El que passa que a nivell d'esgotament també ho haig de dir, que acabes després d'una jornada maratoniana d'aquesta manera i veure que és bloqueig rere bloqueig i continuen bloquejant, i veient que hi ha fins i tot un dels candidats que decideix retirar-se, però tot i així es continua bloquejant, penses, bueno, aquí hi ha una estratègia estranya per intentar bloquejar, i prou, bloquejar per bloquejar. Perquè tothom ho entengui, tothom sàpiga on som i quins són els jugadors, entre cometes, del partit, quines candidatures hi ha o quines candidatures principals hi ha i qui està on, diguéssim. Hi ha en Lluís Llach, en Lluís Llach, que es va presentar, i després va aparèixer per sorpresa un candidat que era en Josep Punga. Però hem de tindre en compte que qualsevol secretari nacional hagi tret més o menys vots o s'hagi presentat pel bloc que sigui, està legitimat per presentar-se a qualsevol càrrec orgànic. Inclús si et pots presentar a presidència i no surts de president i després hi ha elecció al vicepresident i et pots presentar la mateixa persona a vicepresidència. Pots presentar cada vegada que hi hagi una elecció d'un càrrec orgànic, que són successives, i tothom està legitimat per fer-ho. I tants candidats com vulguis, a més a més. I tants candidats com vulguis. Podem presentar 12 persones o les 68, cadascuna amb ella mateix, un busca dual. Vull dir, tothom està legitimat i això m'agradaria que quedés clar, tingui els vots que sigui per presentar-se. Vull dir, això, aquí no estem valorant de si un ha tingut 35 vots i l'altre 3.800, són blocs diferents.
perquè tothom està legitimat per defensar la seva proposta, faltaria. Clar, llavors què ha passat exactament? O sigui, ahir què va passar amb tot aquest bloqueig? Com es va arribar al bloqueig? No, hi ha un candidat que és en Lluís Llach que aconsegueix entre 43 i 45 vots del secretariat nacional en totes les votacions, en les 5 votacions, sempre estava 2 amunt, 2 avall, màxim, i l'altre candidat que sortia entre 22 i 24 totes les votacions, fins que fins i tot retira la seva candidatura, diu que ell votarà en blanc, i llavors es voten en blanc si es mantenen aquests 22-24 constantment. O sigui que mai s'arribarà a les 2/3 parts necessàries per aconseguir la presidència, o sigui que queda bloquejada constantment, tot i que ja hi hagi un candidat que s'ha retirat. O sigui que és aquí quan dic jo el bloqueig per bloqueig, perquè si un candidat s'ha retirat, el vot en blanc queda allà, però estatutàriament és legal, O sigui que això quedi clar. Sí. Això et dic que és una opinió absolutament personal el que estic dient aquí, però és una opinió personal, però és una opinió informada, diguéssim. Home, evidentment, estàs allà i veus... Saps una mica aquest bloqueig és perquè interessa bloquejar. Però quina finalitat hi ha aquí? És a dir, això per què es produeix? Això és el que nosaltres... Bueno, o jo... Dic nosaltres perquè ho parlem venint amb el cotxe, vol dir que compartim, diguéssim, la majoria d'opinions. El que nosaltres, diguéssim, no sabem, i és l'interrogant que ens banya, quin és realment l'objectiu, no? És a dir, per una banda, es presenten 2 candidats, perfecte, un treu força més vots que l'altre, no s'arriba, bueno, doncs no passa res, es fa una altra votació, i torna a haver un debat, i torna a haver preguntes, perquè cadascú pugui explicar el seu programa, amb més o menys grau, si en té o no en té, i però, bueno, la gent no passa res, pots explicar el que creguis convenient, i la gent te fan suport o no te'l fan. Es fa una tercera... El que passa, perdona, és que no es tracta d'explicar el programa, és a dir, aquí ja estem més enllà d'això. No, representa que cada candidat diu, escolta, jo em sembla que l'Assemblea Nacional Catalana hauria d'anar cap aquí, l'opinió seva. Sí, però això ja ho saben. O sigui, arribats en aquest punt, la resta de secretaris nacionals, tot això ja ho saben. És a dir, no cal donar gaires explicacions més. És un problema més de jugar amb l'aritmètica que no pas... Però sí que hi pot haver algun vot que pugui fluctuar, de dir, jo ara m'agradaria fer-li una pregunta concreta perquè si em convenç el candidat canvio el meu sentit de votació. Això es podria donar, per exemple. Sí que és cert que, a veure, hi pot haver candidats que mediàticament siguin coneguts, com és el cas del Lluís, i més o menys sabem el que pensa, però hi ha candidats com el Josep Punga, que jo, per exemple, no el coneixia, me n'havien parlat, igual que d'altres secretaris nacionals, i jo vaig escoltar, evidentment, atentament quina era la seva proposta, perquè si no me l'explica, doncs no la sabré, no? Llavors dius, bueno, vale, perfecte, hi ha una tercera votació, entre votació i votació la gent pot fer preguntes i ells poden explicar, allò que has comentat abans o aquest detall, perquè realment, al final, les votacions penso que han de ser informades, és a dir, t'has d'informar per poder tindre un criteri i poder haver recollit una mica també el criteri de la gent que estan representant, perquè si no et representaries a tu mateix, i després poder dir, escolta, doncs mira, jo vaig fer això tal qual perquè hi havia aquestes 2 coses damunt de la taula, ho vaig valorar així perquè penso, diguéssim, que era el pensament majoritari. Llavors, clar, s'arriba, i entre votació i votació, sempre hi ha aquest debat, perquè, bueno, és la manera, diguéssim, de poder d'això. Llavors, després de la tercera votació, això ho podem dir perquè és públic. Tot això en un dia, als mitjans. Tot això en un dia, passa. Vosaltres arribeu ahir pensant que sortireu d'allà amb els 4 càrrecs orgànics amb una nova presidència. I és tot. Sí, perquè dius, bueno, anem allà a escoltar i a veure quines persones se presenten i a partir d'aquí resolem dubtes, que és el que s'ha de fer amb les preguntes, escoltar les altres preguntes de l'altra gent, perquè moltes vegades és el que preguntaries tu i et resolen dubtes, i a partir de dir, hòstia, això me sembla que és força coherent, o és més coherent, o pot ser, o és més la feina de l'assemblea que no pas el que... Digues, que t'he tallat, que has dit que és públic... Es fa la tercera votació per entendre-nos i tal, i després de la tercera votació, llavors és quan un dels 2 candidats, en aquest cas el Josep Punga, legítimament, igual que qualsevol altre, doncs diu, escolta, jo em retiro, diguéssim, perquè a cada votació es pregunta, hi ha algun candidat que vulgui continuar la candidatura o us ho heu parlat, i diu, escolta, fes tu i endavant i ja t'ajudarem, perquè això, escolta, al final tots tenim el mateix objectiu, i el Josep Punga ens comunica, diguéssim, que retira la seva candidatura, però que no pot donar suport al Lluís Llach perquè no està d'acord amb una bona part de les coses que diu, totalment correcte, només faltaria, i que ell votarà en blanc. Bueno, doncs, escolta, fantàstic, queda només un candidat,
fem la votació. Llavors aquí és la gran sorpresa de la gent que potser som més ingenus que estem allà. I és de que els vots que anaven amb aquest candidat, el Josep Punga, perquè pensem que era un candidat que els agradava el que els estava proposant, evidentment, igual que els altres, només faltaria, passen a ser vots en blanc. Llavors dius, hòstia, a veure, aquí m'he perdut jo. Aquí alguna cosa ha passat. A veure, com pot ser que quan arribem a una votació que hi ha sol un candidat i el número coincideix vot amunt, vot avall, amb el que els altres passa tot blanc, simplement perquè aquella persona, de forma individual, perquè les candidatures són individuals, només faltaria, igual que les eleccions, Es retira o no es diu, me retiro, i aunque no estic d'acord, no ho comparteixo, no votaré. Abans diu, pot ser casualitat, evidentment, que els altres tampoc no estiguin d'acord exactament amb les mateixes coses, o amb d'altres, no? Però dius, ostres, bueno, vale, no passa res, a veure què passa. I amb aquesta votació, doncs, mirant normativa, l'únic candidat que es presenta no arriba als 2/3 de les persones que estan a la reunió. Això no està previst, diguéssim, en els estatuts ni en cap... Bueno, els estatuts diuen que necessites 2/3 dels presents. Bueno, vale? clar, però si només hi ha un candidat... Però es comptabilitzen el vot en blanc, el vot nul i el no votat. Mentre estigui a la sala per votar... No hi ha cap previsió d'aquesta situació. No s'havia previst. Jo quan vaig a votar en unes eleccions, m'he dit, escolta, vostè si s'abstén és de que o no li agrada cap o està contra el sistema. Vale, perfecte. Si votem algú és de que aquell partit de tal i qual és el que més s'adapta al que pensa. I si vota blanc és que diu, bueno, no estic decidit i em sumo a la majoria. Per tant, feu. Això com m'han explicat sempre. El vot en blanc diu, no, jo crec que s'ha de votar, que el sistema democràtic... Forma part del fair play democràtic. És correcte i tal i qual, però bueno, escolta, voto en blanc i em sumo a la majoria perquè al final hem de defensar que aquest sistema és el menys dolent, diguem-ho així, no? Perquè és pseudodemocràtic, no és democràtic, però això és una altra història, no? Bueno, doncs no, amb aquest sistema representa que aunque és 2/3 parts de les persones que participen en la votació, no dels vots emesos, sinó les persones que participen en la votació, doncs resulta que és tan pervers aquest sistema que encara que hi hagi un candidat i tingui més vots o menys, més iguals, tingui pràcticament tots menys un, per arribar als 2/3, bloqueges que l'únic candidat d'això. Llavors, clar, i això és quan després, a l'acabar, perquè això m'ho ha agafat molt així de tal, dius, escolta, a veure si mos entenem. Si els vots d'un candidat, diguéssim, realment passen a blanc, això ja no ho acabo de veure clar, vale, ok, però realment quin és l'objectiu? És a dir, aprofitar-nos de la normativa del sistema per simplement bloquejar de que no es pugui elegir la presidència de l'Assemblea, perquè és el primer pas, perquè l'Assemblea pugui continuar treballant per l'objectiu que tenim tots en comú, totes les persones que estem allà, que no és altre que la independència. Llavors és quan comences a dir, bueno, aquí igual hi ha gat amagat, perquè si no, jo... Clar, bueno, les casualitats existeixen, els accidents també. Però no acabes d'entendre realment quin és l'objectiu. Esperem que hagi sigut una casualitat i que dissabte vinent tinguem més informació del candidat que es presenta, o si se'n poden presentar d'altres o no, i no és que puguem arribar a un acord, perquè al final no s'arriba a un acord, simplement a base d'escoltar hi ha algun candidat que destaca sobre els altres i li acaben donant confiança. Bueno, si estem més dies, estarem, i si resolem dissabte vinent, fantàstic, i si no, seguirem, no passa res. Parlant d'acords frustrats i coses rares, senyor Pessarrodona. Bé, jo diria que intentarem arribar a un acord abans d'assolir la independència, perquè jo crec que assemblees necessitarem. Perquè si anem bloquejant, anem passant dies i dies i dies. Bé, sí, el passat mandat. Jo això ho he deixat de dir en la presentació. Jo sí que em vaig presentar d'una manera totalment ingènua a Assemblea. A Assemblea m'hi vaig presentar des de l'activisme.
des de l'activisme pensant que els activistes podíem aportar moltes coses i sobretot tot el que he explicat de la desobediència civil. Perquè l'Assemblea havia començat a fer unes accions, jo recordo accions, per exemple, al Mercadona i cosetes interessants que estaven en la línia del que creia tantíssim i ho feien des de les assemblees de base i dic, home, aquesta aportació des de dins del secretariat i treballant fort i creant un grup potent de desobediència civil no violenta i aquestes coses podem fer molta feina des d'allà dintre. El que no comptava mai és que hi haguessin moltes estratègies, molta gent que va fent trucades perquè jo em presento a les eleccions i sorprenentment la persona més votada, d'acord, la gent té certa admiració per una persona que ha fet actes de desobediència civil i li atorguen una confiança. Perdona que et talla, ja que així anem fent tertúlia. Realment això ens va passar amb el Lluís Llach també. Lluís Llach representa és la persona més votada i nosaltres, una de les preocupacions que tenim és com explicarem als nostres representats, com explicarem als socis de les assemblees de base de que s'està bloquejant, de casualitat o no, que la persona a la que ha ficat més confiança els membres del Predret i a més amb una entitat que es diu Assemblea de primer nom, els secretaris nacionals no representen les bases i no el votin, no? Vull dir, clar. És el que estàvem comentant d'això. De tota manera, això va passar en Jordi Pessarrodona i anteriorment amb l'Alice Castro dos cops, que a més no va acabar sent president en Jordi Sánchez, que va ser el president en les dues ocasions, era el quart. Va quedar quart. Sí. Bé, és això precisament, estatutàriament com comarca, i és permès que qualsevol secretari, el que dèiem, perquè des d'una territorial mai tindràs la majoria de vots, això també és comprensible, i per tant, com que es dona obertura a tothom, per tant, això és lícit, és el que dèiem a l'inici. Sí, no passa res. El que passa que una mica per coherència, com a mínim, s'hauria de comptar amb aquella persona que ha rebut més vots. Jo penso honestament, que és el que vaig pensar i l'ús de mi quan vaig entrar allà. Sí, senyor. I només acabar les votacions, el primer que faig és anar trucant els candidats i intentar felicitar-los també per això i dir, bueno, ara què hem de fer a partir d'ara, perquè no sabia ni on em posava. I la Dolors Feliu, evidentment, em va dir que ella optaria a la presidència des del primer moment i m'ho va dir, diu, estem molt a prop i jo crec que d'això, per tant, perquè havíem dit 2 dies abans que respectaríem la persona més votada perquè es presentés a presidència, però com que els resultats eren molt igualats, ella va dir que hi optaria i dic, lícitament, d'acord, doncs endavant. Jo vaig deixar aquí, anava trucant als altres candidats i alguns mai em van agafar el telèfon. Allà ja vaig començar a no entendre res, vaig pensar que una cosa més estranya passa aquí. I un dimecres em truca un bon amic de Lleida que em diu, escolta, tu has fet alguna cosa per presentar-te a la presidència, alguna cosa, perquè m'han dit que et presentaràs a la presidència i no has trucat ni has dit, però què és això? Diu, home, sàpigues que s'estan fent trucades secretari per això el vot. Dic, això es fa. Diu, home, i tant. Això és l'estratègia per assolir una presidència, és d'assolir pacte. O sigui, que jo hi anava realment amb el cor a la mà. Vosaltres i jo parlem de no fer aquesta conversa en plena campanya precisament per no interferir i perquè a més no és joc brut, perquè seria perfectament considerat. Sí. I en canvi, per sota mà es fan trucades i es fa el que faci falta. Sí, però com que no es veuen, però això són estratègies també. Posem així, no ho dic perquè jo podia haver-me parlat amb tu o amb tots tres, podíem fer un pla, jo faig uns vídeos, dic unes coses. Sí, les dius tu perquè així no les dic jo, no les diu en Jordi Pessarrodona ni en Jordi Alsina, sóc jo qui les diu. Però és estratègia, en el fons. No ho fem precisament per no... I perquè pensem que s'ha de ser clar i anar de cara, no has d'enganyar la gent. Però clar, aquest sistema que ara continuaràs, estem reclamant des de fa anys que les eleccions hi ha d'haver llistes obertes. Doncs l'Assemblea Nacional Catalana treballa en llistes obertes, no treballa en blocs, ni en partits, ni coses d'aquestes. Exacte. Què vol dir? Que una vegada han sortit les persones elegides de forma individual, com al Senat, que al Senat sí que anem amb llista oberta, doncs aquestes persones, d'alguna manera o altra, han de no ficar-se d'acord. Aquí és on té el problema. D'alguna manera o altra, han de mirar o han de saber amb quines persones tenen més afinitat per treballar conjuntament. Exactament. Per això, aquesta és la diferència. Una cosa és buscar un equip
de persones que tinguis afinitat, i l'altre diu, no, escolta, aquí fem una estratègia perquè no sé què, no sé quant. I això és el que veníem amb el cotxe, ens anava ballant pel cap, i dius, hosti, com pot ser que els candidats on d'això s'hagin passat a blanc? A veure, estàvem allà, no teníem mòbils, vull dir, és inconcebible, no? Clar. Llavors, diu, potser realment la persona més votada pels socis està sent víctima d'una estratègia de bloqueig, o no sabem exactament el que, no? Llavors, aquí és on no tenim clar, diguéssim, que la gent treballi de cara i que les persones treballen, diguéssim, escolta, estem tot el mateix, busquem si podem treballar junts i endavant. Jo ho sento molt, pràcticament li veig un xoc brut. No ho puc dir d'una altra manera, perquè no és democràtic ni ens ajuda, evidentment, a aconseguir l'objectiu, que és la independència, davant d'un monstre com és l'estat espanyol, que necessitarem tots i totes, i hi ha persones de molt valor, diguéssim, que estan fent un joc o fent un altre, que les necessitem per poder avançar, no? Llavors, és el que ens fica els pèls de punta i dir, ostres, a veure, no entrem, o sigui... Lícit ho és, cal dir-ho. Lícit ho és, però joc brut. I ho hem posat aquí en context. I jo ho vaig viure en pròpia pell. I no em cauran els anells de dir-ho. Després d'aquests dies de converses en l'antic mandat, quan em vaig posar a conversar, fins i tot vaig parlar amb la que era la presidenta i havíem arribat a pactar. Vaig arribar a pactar. Sí, tu vas arribar a pactar, jo amb ella, sí, amb ella. Com ho vas? I dient, com que no tinc cap ambició de presidència, i més ben vist un vídeo d'un senyor que es diu Balbuena, que em deia que el Jordi Pessarrodona és massa càndid i és massa bona persona i que ell no té un carisma per això. No, però em va agradar moltíssim. Un dia ho vaig dir, que a mi m'ha agradat molt el vídeo del Balbuena, perquè realment m'ha definit tal com soc. És que jo no soc la persona per liderar l'assemblea, ni molt menys, però sí que puc fer una gran tasca, i aquí és on la volia posar en context. I llavors jo pensava, honestament, que ens podíem complementar, i per això vaig dir que no tinc ambicions de presidència, doncs pactem el següent. Jo, si el teu discurs em convenç, jo dic allà davant de l'assemblea que jo retiro la meva candidatura i et votaré tu com a presidenta. I llavors, com que sé que es té de presentar un altre vicepresident, el que et demanaria és que tu diguessis i ara jo demano el vot pel Jordi Pessarrodona a la vicepresidència perquè farem un bon tàndem. Quedem amb el pacte i ens presentem així i jo faig exactament això. Inclús en primera votació per això surt triada, però tot i així es té de votar. Tu coneixies el projecte de la llista cívica? No sabia res. No sabies res de res? De res. No t'ho havia ni esmentat? No, en aquells temps ningú m'havia dit res. No, perquè hi ha tota aquesta història de que això ve de l'Elisenda Palusí, que ho han deixat tot preparat, no en sabia i això ho sabia tothom... Doncs no. Jo vaig anar allà com a activista de carrer. Aleshores he preguntat amb ells perquè... No. Sí, jo ho estic preguntant precisament perquè jo tampoc ho recordo gairebé. Aquí sí que ja hi vaig entrar, ja veieu la candidesa absoluta amb la que reconec que vaig aparèixer a assemblea. O sigui, creient que realment és una entitat del moviment civil per la independència i que això ens podia ajudar moltíssim. I allà, més o menys, al ser una persona coneguda, disposada a anar en primera fila a totes les manifestacions si on fes falta i capaç de motivar la gent per mobilitzar, podia portar molta feina. I vaig anar amb aquesta intenció. I aquí vaig anar inclús a pactar això, però dic, si la gent ha votat que com a mínim entenguin i que jo mateix ofereixo que no cal que tingui la presidència, pactem i podem fer un bon tàndem. I ho creia, i els primers mesos crec que fins i tot va funcionar, però és que la sorpresa és que el mateix dia, després de fer jo el pas, quan em pensava que ja la presidenta diria, doncs ara us demano que voteu el Jordi, diu no, a més de fer això, diu hi haurà 2 candidats a vicepresidència, voteu. En aquell moment et sents... El que sents a l'esquena, una suor freda a dintre que penses què ens estem fent? Perquè ara vull posar una cosa en context. No entenc que ens fem mal al moviment independentista entre nosaltres. Jo ho dic des de la meva honestedat, des del moviment civil, des de baix. Perquè jo crec que d'extrem a extrem ens fem falta a tots i que tota aquesta gent que en aquell moment jo vaig sentir aquella fredor a l'esquena, també vaig pensar per dintre meu, és que hem de lluitar junts, és que estem al mateix bàndol. És que hem d'anar a totes... Estem al mateix bàndol? Sí. Jo continuo pensant que sí. Necessitem per aconseguir-ho, Jo crec que sí. Si no, ens en podem oblidar,
Jo almenys ho vull creure. Ho vull creure, per això inclús amb les opcions polítiques, que també me n'han fet de grosses, guanyar unes primàries i després posar-te a la llista un senyor que es diu Sánchez, quedes el 13 de tota la província de Barcelona i et fot el 33, però dius, tampoc tinc cap ambició de ser diputat ni molt menys, sinó sumar per anar tots a una i creure en una llista unitària de país, no una llista cívica, una llista de país, que insistiria molt en això. I també veus que te la van fotent, però penses, no ho sé, no tot arreu deu ser igual, però al final acabes pensant, però si tot arreu és estratègia, és, no ho sé, aquest tipus d'empantetes amb la gent que només pensem que l'objectiu comú és la independència, que ens fem falta a tots, et desanima una mica, et desanima. Jo vaig quedar molt descavalcat i a mi em va fer, o sigui que anímicament em va tocar, el que passa que em vaig posar a treballar i durant temps, i penso que vam fer una diada molt potent, altre cop de recuperar gent al carrer, que va ser la de la samarreta negra. La gent es tornava a il·lusionar i vam començar a fer campanyes com el donar suport als represaliats, que era el nosaltres acusem, i començar a fer campades, i començar a fer cosetes que es començava a veure tota aquesta activitat. Fins i tot quan va venir el Macron a Barcelona, que vam aconseguir aquella manifestació davant de les Torres, i llavors esporàdicament vam fer la manifestació no permesa per la Gran Via, i que vam anar davant del Corte Inglés. Vull recordar que la Brimo va agredir el vicepresident que tenia llavors l'Assemblea, que era jo mateix, perquè estava en primera fila i vaig rebre un bon cop de porra d'això. Perquè, com deia abans en Jordi Alsina, hem de predicar amb l'exemple. I si no els càrrecs, aquests que ens han triat, no són els primers que prediquem amb l'exemple i ens posem a primera fila, i allà era el meu espai de comoditat, però aquell dia sí que em vaig sentir molt trist. I cal dir-ho, perquè ningú em va acompanyar ni els jutjats a presentar una denúncia si no són gent que ja no estava en el secretariat, no em van acompanyar cap, ni fins quasi bé 24 hores després no va sortir un tuit dient i denunciant que s'havia agredit el vicepresident de l'Assemblea, ni em van oferir suport jurídic per anar-hi. Ni suport jurídic. Quan vaig veure que no me l'oferien, me'l vaig buscar jo i alguna persona d'assemblea, però ex d'assemblea, o sigui que ja no estaven al secretariat, em van ajudar, això també ho haig de dir, però l'assemblea directament, cap tipus d'ajuda. Allà és quan vaig dir... Particularment, a nivell particular, diguéssim. És com si hagués fet una cosa en solitari, quan penso que és una figura molt important d'assemblea, el vicepresident, penso que és un càrrec que és el segon. Exactament. I aquella tristor, i veient que s'anava a llista cívica i que tot això i et sents molt sol i que van dimitint secretaris que no creuen en això i cada cop ets més sol i estàs dintre d'un comitè permanent que cada cop ets més sol i més sol i més sol, tristament decideixo fer un pas al costat i faig el pas al costat perquè dic no puc més, jo no tinc caràcter, ja ho he dit abans, perquè he anat a un objectiu comú que ens fem falta a tots i tot això que veig aquí, que només pensem en competir amb els partits i convertir aquesta associació en un partit polític, no ho entenc. O promocionar la carrera política d'unes determinades persones. També és possible, també és possible això, Carles. Jo ho diria diferent. Hi havia unes determinades persones que van emprar volgudament o no, o s'hi van trobar l'entitat assemblea per després fer un salt a la política. Sembla que és diferent. L'assemblea va promocionar per fer salt. No, les persones aquestes, pel que sigui, després es van... I jo la temptació la comprenc, Sí, no, i és lícit. No passa res, però clar, si t'has de carregar tot el moviment social o una gran part del moviment social per les teves ambicions personals. Llavors representa que hagi tornat a l'actualitat, amb els precedents que es comenten. Sí, però a vegades val la pena haver posat en context tot això, perquè era important també. Quan realment veus, diguéssim, que hi ha algun dels dos candidats que aglutinen la majoria dels vots, que el seu projecte, diguéssim, és constructiu, això és important, i que és un projecte que el que vol és intentar buscar nexes d'unió amb les altres col·lectius, i quan dic col·lectius dic entitats civils, dic entitats sindicals, dic partits polítics, amb els altres col·lectius independentistes o autonomenats independentistes, no passa res, de la societat catalana, dius, ostres, a mi realment l'explicació del Lluís em va convèncer, dic, aquesta és la persona que podries resumir una miqueta? És a dir, jo no estic dient que hi hagi coses, diguéssim, que tant amb el Lluís com amb el Josep Punga estigui d'acord i no, evidentment. Ja sabem que 3 catalans, 4 opinions. Sí. El que sí que és cert és que el projecte que va explicar, que ara el podem detallar una miqueta més, penso,
el Jordi suposa també, perquè ho parlàvem venint, és a dir, pensem que és un bon projecte per a l'entitat assemblea. Vale? És a dir, una cosa és l'opinió personal que pugui tindre jo sobre determinades actuacions que compartirem o no compartirem, i l'altra quina és la tasca que hauria de fer l'entitat. Vale? Llavors aquí el Lluís el que va estar comentant és escolta, el primer que hauríem de fer amb l'assemblea és buscar nexes en comú amb les altres entitats, amb els altres col·lectius. I buscar nexes en comú vol dir intentar fer coses amb el qual el 99%, el 100% no cal, el 99% dels col·lectius de la societat independentista i inclús, si podem, catalanista, estigui d'acord amb tirar endavant. I ens va ficar exemples molt clars. Un exemple molt clar, que és la pedra angular, diguéssim, de Catalunya, és el tema de la llengua. És a dir, tenim un problema amb la llengua brutal, ens estan arruïnant la llengua. Però és que no ens estiguin arruïnant la llengua al Principat, és a dir, a Catalunya. És que estem veient els exemples del que està passant a ses Illes i del que està passant a València. Que a València hem tingut que tornar a la trinxera. Fa 2 dies una manifestació importantíssima. El 80% es veu dels centres, diguéssim, i van anar a aquesta manifestació i van fer vaga, perquè era una vaga, no? Llavors, dius, ostres, quan penses, si a l'assemblea poguéssim treballar el tema de la llengua, evidentment en plataforma per la llengua i la CAL i això. I Òmnium, evidentment, que no està dintre de claro, llengua, país, llengua, cultura, país, exacte. Dius, potser faré un primer pas per ficar-nos d'acord amb una cosa que tinguem en comú moltíssima part de la societat catalana. Vol dir que quan te plantegen això, i quan parlo de llengua, podríem estar parlant dels mestres, podríem estar parlant de la sanitat, o podríem parlar del tall de fronteres que faran els pagesos aquest dilluns vinent, correcte? Dia 3, vale? Quan et fiquen, t'expliquen això, t'ho expliquen d'una manera bastant entenedora i resols dubtes preguntant, realment potser si l'assemblea vol ser aquesta entitat cohesionada transversal on qualsevol persona de les bases, si estigui lligat amb un partit o voti un partit on estigui, si pugui sentir còmode i si la pugui sentir seva, doncs jo penso, a mi em va convèncer, és una molt bona manera de potenciar aquesta entitat per després fer la segona part, perquè sempre hi ha una segona part. I la segona part és dir, bueno, agafem musculatura, busquem nexes en comú que estiguem d'acord i a partir d'aquí, evidentment, pressionem els nostres legítims representants, que són els diputats del Parlament de Catalunya, per dir, senyors, estem a darrere vostre, però volem tota aquesta gent que tireu endavant la independència, perquè si no, el dèficit fiscal que patim no el solucionarem, la llengua no el solucionarem, tot el greuge, diguéssim, que ens estan fent amb la competència desleal als pagesos, perquè ens importen productes que es fan amb unes normatives molt més laxes que no pas a la Unió Europea i ens arriben aquí, no ho solucionarem. És a dir, quan fiques damunt de la taula tot aquest tipus de greuges que ens està fent l'estat espanyol, és quan la gent siguis independentista, siguis canalista o no ho sigui, veus que t'estan tocant la butxaca, que t'estan tocant la sanitat, que aquell company teu que és funcionari no té les condicions que hauria de tenir i te sumes, diguéssim, amb aquesta causa i dius, escolta, si la solució és la independència, som-hi. Aquest és el projecte, resumidament, que ens va explicar, diguéssim, i que al mateix temps et fa simpàtic a les inquietuds que no són independentistes perquè també tenen la mateixa problemàtica. En totes aquestes també hi va afegir Rodalies, amb tot el tema que tenim. I dintre de Rodalies no cal anar més enllà, cal que tenim una sectorial dintre de l'Assemblea, que és fantàstica, que està fent unes protestes per Rodalies, que és la sectorial de gent gran, que està constantment anant a protestar davant de Rodalies. Però precisament el que planteja Lluís, no deixem sols amb aquestes persones grans que van a protestar a Rodalies, sinó fem una campanya forta des del comitè permanent de l'Assemblea, o sigui, des de l'entitat, des del Secretariat Nacional, per convocar gent, perquè no és el mateix 12 persones amb una pancarta protestant per Rodalies davant de l'estació de Sants, que de tant en tant apareixem 2.000 o 3.000 persones a bloquejar l'estació. I donant-los mitjans pel tema dels díptics. I amb això anem agafant entrenament i musculatura, com deia el Jordi, per anar un altre cop a animar la societat civil. Què és això? És tornar a replantar la llavor i tornar als inicis. Fer activisme. Activisme, però... Activisme amb objectius clars. Exactament. Objectius clars. Primer objectiu, que ho va dir molt claríssim, intentar recosir la societat civil. I per recosir-la, buscar nexes en comú. Complicitats, exactament. I llengua, dèficit fiscal, tema agricultura, tema sanitat, tema mestres, són nexes que tenen en comú el 99% de les entitats. El 100% ja sabem que no passa res. És una candidatura possibilista, és una candidatura
cohesionadora Sí. i Cohesionadora, que busca el consens amb d'altres. propositiva, però l'objectiu de l'assemblea no és això. L'objectiu de l'assemblea precisament és visualitzar tots aquests greuges per després exigir als nostres legítims representants, als diputats del Parlament de Catalunya, senyors, tirem la duia endavant perquè si no ja veieu que com més anem, pitjor. No en sortim. Això Però al representa mateix posa temps- arguments a damunt de la taula, perquè l'objectiu és la independència. Sí, sí. Exacte. Llavors, el camí que ens va proposar, diguéssim, a grans trets, és fer aquest camí. Fer aquest camí vol dir que això no ho tindrem ni amb un mes ni amb 6. Però sí que pensem que és un camí que ja l'havia fet l'Assemblea, és a dir, ja es va fer això l'any 14, el 15 i el 16, totes aquestes campanyes, que són les que van activar precisament a la gent perquè hi teníem un objectiu clar, amb uns terminis concrets i amb unes coses a aconseguir. Recordeu que vam estar molts anys recollint nos. A l'època de l'Artur Mas, és a dir, anaven a Madrid i van dir, ens hem, com ho diu això? Ens hem d'armar de nos. És a dir, ja sabem que ens diran que no, però ens han de dir que no, perquè que ens diguin que no vol dir, escolta, ho estem intentant, I a volem tot fer arreu això ens diuen i que ens no. diuen que no. Per tant, no ens queda més remei que anar a la que arriba un tirar moment a que no tirar la endavant. totalitat. No? Exactament. Llavors, clar, quan compares amb aquest projecte i arribes a una situació, diguéssim, de bloqueig amb un vol blanc que bueno, és inaudita, dius, bueno, jo entenc, evidentment, que hi pot haver gent que no comparteixen aquest projecte i que, per exemple, el secretariat que ara ha acabat ja tenia un projecte, diguéssim, de llista cívica, pues, evidentment, lícit i legítim, no és faltaria. Pues, si tens més suports, pues, tira-la endavant. En Josep Punga proposava això, la llista cívica. No, la llista cívica representa que ja es va donar està pràcticament realment finiquitada, per finiquitada, tot i que després, clar, veus declaracions individuals de l'Uriel Bertran, per exemple, perquè al final s'ha dit noms, perquè allà va estar parlant i ho va dir, al qual, bueno, ell mateix va dir, escolta, si no és la llista cívica dimitiré, i no simplement no dimitir, sinó que amb tota la legitimitat a continuar vol dir... L'Uriel Bertran va dir que dimitiria i no ha dimitit. Sí, vale, és un fet, això és, però bueno, és el que ha passat. Tots mos podem canviar d'opinió, només faltaria. El que estaria bé és que ho diguessis. He canviat d'opinió, no dimitiré. El que sí volia afegir... Per això i per això. No hi ha problema, no? Llavors, clar, quan lligues tot això, dius, ostres, realment, a veure, què passa? Que tenen un projecte diferent i tal i qual, que és engrescador, fantàstic. Tenen un candidat que ho vulgui tirar endavant, fantàstic. Però clar, quan el projecte representa que és, bueno, sentem-ho, reflexionem i a veure què fem, que és el que ens va explicar el Josep Punga, i el candidat s'acaba retirant, és quan realment no entens com se pot bloquejar quan només hi ha una candidatura. Quins eren els punts forts de la candidatura d'en Punga? Jo no vaig ser l'entrellat. Jo vaig ser una persona que anava parlant i presentant i dient que ens hem de tornar a fer forts, hem d'anar a totes, hem d'això, però no concretava res. Inconcreció. Absolutament inconcreció. Discurs potent, un llenguatge corporal molt potent, molt però general, molt engrescador fins i tot. Tots els ingredients, joventut, ens fa falta la joventut, o sigui que tot això són punts molt a favor, però realment... A més, és un noi preparat. És jove. Sí, no. 27? Sí, més o menys, em sembla que van dir 27, sí. Pot ser. Però molt buit de contingut tot el que exposava, o sigui que no acabava de concretar absolutament res. Jo penso que serà una persona, diguéssim, que si continua amb la línia i continua agafant fons, és a dir, vam veure, diguéssim, que li faltava una miqueta de fons i arguments. Les coses com sigui. Però si s'empodera, perquè la imatge... És un problema de maduresa, també. Bueno, no tenen per què, perquè hi ha crios amb 10 anys que són més madurs que si la cosa és tan buida... No, simplement, diguéssim, d'empoderar-se, de buscar exemples, diguéssim, de parlar una mica del que parles, en lloc de dir, hòstia, no, és que ho farem i serem tots i no sé què. Però com ho faràs? Com ho faràs? No, és que el que hem de fer és reflexionar i ho serem tots, no sé què, fantàstic, perfecte. Molt bé, però potser això el 2010. Sí, no? I aquí és on hi havia la concreció més de la candidatura del Lluís, que jo per acabar-ho de replar és allò, hem de recosir tot això altre cop i tornar a... Jo ho anomeno a tornar-nos a entrenar a que la gent torni a preparar-se per un futur embat i per tant tornar a animar la gent. A on ho vull portar això? Que jo durant aquest temps de tota aquesta presentació de candidatures i amb actes que he anat d'assemblea he notat il·lusió altre cop a les bases. I això és molt important.
es nota il·lusió. I aquest secretariat s'han presentat moltes més persones al secretariat, quasi bé s'han cobert totes les places. Un 20% més de persones que l'anterior. Això és simptomàtic i molta més gent també votant. Això vol dir que la gent s'ha generat altre cop il·lusió en què l'assemblea pot ser aquesta eina per mobilitzar el país i que tingui els activistes per anar a totes. Però tot això s'ha de reactivar i és el que plantejava el Lluís, i fent totes aquest tipus de petites coses aprofitant el que diríem finestres d'oportunitat. Per exemple, quan hi hagi ara la revolta pagesa, l'assemblea hi ha de ser al costat. Compte, quan dic al costat no vol dir liderar, i això és molt important. És fer costat en aquell moment les reivindicacions de plataforma pagesa, però una eina com a assemblea pot portar-hi milers de persones a donar suport. I no vol dir anar, escolta, fica l'estelada, no. Vol dir anar, escolta, fer un acolliment, vol dir, escolta, què necessiteu? Exactament. Què necessiteu? Necessiteu d'això? Logísticament, què us fa falta? Tema d'aigües, tema de tendes de campanya, tema de botifarres, per entendre-nos, per parlar-ho clar. És a dir, donar suport és això, no és fer un tuit, donar suport. Donar suport és, escolta, ficar-se en contacte, perquè a més tots els que estem al sector territori, doncs tenim contacte, i si no trobes el contacte segur, dius, escolta, sabem que està muntant això, es donen les xarxes, assemblea està al vostre costat, perquè està al costat del territori, i a més el sector primari és la base, diguéssim, o una bona base, és que jo estic en aquest sector de Catalunya, amb què us podem ajudar? Ja està. No és dir, no, va allà, diguéssim, que fiqueu estelades, però no, escolta, no. Amb què us podem ajudar? Exacte. Necessiteu que us demanen, fem comunicacions a interior, perquè potser els sindicats, no sé quantos, us les fem, com a entitat les podem fer, assumim la responsabilitat. No hi ha cap problema. Necessiteu que intentem convocar els nostres que puguin vindre a donar suport. Ho fem. Què necessiteu més? Necessiteu logísticament mollem la gent del territori perquè us puguin ajudar. Arribarem on arribem. Però escolta, no és tema de bona disposició. El primer és bona disposició. I el segon és feu. Perquè precisament si l'assemblea té socis és per poder donar suport, i la gent, les quotes que paguen els socis, és per poder donar suport a totes aquestes accions de país. I també aquí és on hi ha l'activista que sap, té experiència, sap el que s'ha de fer, què són les coses per on t'has de moure, què pots fer, què no pots fer, perquè ja ho has fet abans i saps una mica... Si té recursos per poder fer. Aquí és on volia jo acabar-ho de reblar, no? Que després de tot aquest petit entrenament i quan la societat torna a estar amb capacitat de mobilització, que és el que es havia aconseguit fa uns anys, quan ja ho tens, llavors és l'hora també d'empènyer els partits polítics a fer el que han de fer. Però amb una experiència adquirida, que és l'aprenentatge d'aquests anys, que també com a activistes també hem de mirar-nos al melic i dir que nosaltres també ho vam fer malament. També ho vam fer malament i saber-ho analitzar. I per tant, amb aquests aprenentatges, ara no tornant a caure en els mateixos errors. Tu creus que ho vau fer malament? Home, per exemple, quan el dia 27 d'octubre a plaça Sant Jaume hi ha l'elèctrica d'Arma tocant, el que teníem de fer, el primer que hauria de fer assemblea, i ja ho he dit, si mai tinc la capacitat de desconvocar una assemblea, si us plau, desobeïu-me. Una manifestació, si us plau, desobeïu-me, perquè alguna cosa se m'haurà begut l'enteniment. En aquell moment s'havia de foragitar la Dharma d'allà, amb tot el que m'estimula Dharma, perquè no era cap celebració, sinó resistir davant de... Però em temo que el problema no era de l'activisme, el problema era polític. La bandera, però si la pressió hagués continuat al carrer... Sí, correcte, clar. Que m'explico. Que la decisió és d'ells, no? Vam ser massa obedients. No vull arribar al 27, hi ha el primer i el 3 d'octubre, ja no ens havíem d'haver mogut del carrer, perquè l'únic acte de desobediència real que hem fet com a societat civil, desobediència fins i tot als nostres líders, ha sigut l'1 d'octubre, perquè l'1 d'octubre el president d'Assemblea també demanava que aixequéssim el paperet en l'aire i deixéssim passar les forces d'ocupació a buscar les urnes. I en canvi, què vam fer la societat civil? Doncs empoderar-nos i resistir els cops de porra allà al davant. Aquell dia vam desobeir fins i tot Assemblea, les nostres entitats. Però a partir d'allà vam tornar a ser obedients. Ens deien cap a casa, anàvem cap a casa. Aquest és l'aprenentatge. Ara no hi hem de tornar. I per això és important Assemblea, també. I qui estarà a vegades donant la cara com a Assemblea? I que estiguin disposats a una cosa que jo vaig dir des del primer moment. Està a Assemblea i està al Secretariat Nacional, te l'estarà jugant i potser és molt possible que acabis fins i tot a la presó. I compta-hi. Si no comptes amb això, realment jo demanaria a la gent que si no vol mullar-se tant, i els graus de compromís són absolutament respectables, això sí que ho vull posar en context.
Però per sort tenim un país fantàstic que hi ha molts graus de compromís. Hi ha una gent que el compromís és absolut, fins i tot anar en primera línia i anar fins a les darreres conseqüències, que són imprevisibles, I dins la presó però poden ser d'altres i tot, No en descartem cap. Però després, al voltant d'aquesta primera anella, hi ha moltes altres anelles que cadascú farà el seu grau de desobediència civil que potser ni el comprometrà. I que la primera anella necessita les altres. Ni més ni menys, és que sense totes... Un suïcidi, però si no hi ha algú que porti els entrepans, tu no pots estar aguantant. Per dir-ho d'una forma fàcil, però com era real, aquella frase que vam fer el primer vídeo que vam fer. Com era allò? Nois que corren... Avis que porten entrepans. Avis que porten entrepans. Totes les funcions són tan o més importants que les altres. I qui pot liderar aquest moviment civil? Doncs una entitat en el territori que ja tingui tantes persones implicades, ja no parlem d'associats, sinó ara parlaré d'activistes que estan pagant una quota dintre d'aquesta entitat per anar cap a l'objectiu comú, que és la independència. I aquesta, com que té aquesta capacitat, doncs hem d'utilitzar aquesta eina. Per això és fantàstica i s'ha de recuperar pel moviment civil per la independència. És que la necessitem, està claríssim. Llavors, quan te fiquen davant de la taula, per entendre'ns, una proposta, perquè tothom diu, hem d'anar units, no sé què, transversal, molt bé, i això com se fa? I fiquen davant de la taula una proposta amb coses concretes que dius, ostres, no sé si en sortirem o no, però pot ser un camí, i no és que no en tingui cap altre, sinó que pot ser un camí bo, dius, bueno, fotem-ho-s'hi de cap, i com amb tantes altres coses, i som-hi, no? Després sí que volia comentar que hi ha un detall, per entendre-nos, que jo no sé si va quedar prou a l'aire o què, del tema de les votacions d'ahir. Que al final que parlessin també sobre ahir, no? És a dir, els vots van anar fluctuant, el resultat de cada votació no entrarem tots, però sí que estaven, diguéssim, sobre 40 i pico i 20 i pico, el que comentàvem. Llavors, a la quarta votació ja només hi havia un candidat, tal com diem. El Lluís va treure 43 vots i el Blanc en va treure 22 i 2 nuls, vol dir que s'havia arribat a 45 per poder tindre els 2 terços, estaven a 43. Llavors, tot i que encara en el 7 i mig, falta el 7:40, teníem fins a les 8, teníem el local, vam dir, bueno, ni que estem cansats i que ho som, fem una altra votació, si ho desencallem, perquè de fet a cada votació, diguéssim, anava augmentant, diguéssim, un candidat o passant a blancs o així, veies que hi havia una certa tendència, però bueno, això cadascú vota el que vulgui. Llavors, a l'última votació, jo crec que val la pena tindre-ho en compte, hi va haver 45 vots a l'únic candidat, en aquest cas era el Lluís Llach, 21 vots en blanc. Això és el curiós de que els vots, diguéssim, una bona part van passar, dius, hosti, aquí no entenc, mai he perdut alguna cosa, un vot nul i una abstenció. En total va fer un total de 68 vots. No, perdó, de 68 persones presents, perquè hi havia una abstenció. Aquestes 68 persones presents vol dir que 2 terços és 45,3333. I els vots del candidat eren 45. Per tant, va dir, hosti, clar, la normativa no preveu que, i amb això em sembla que és correcte, preveu que s'arriba a 2 terços. Llavors, clar, 45 no arriba a 2 terços. No, perdona, si tu arrodoneixes aquest 45... El número enter més pròxim... Si és més de 45,5 serien 46, si són 45,33 periòdic, és 45. L'arredonament en terç és 45, però realment, i siguem honestos, si 2 terços és 45,3 i tens 45, no has arribat als 2 terços, perquè és 45 i escaig. I tu no hi has arribat. Perquè no hi ha l'arredoniment, sinó simplement no hi has arribat, no passa res. El que passa és que el curiós del cas, i això sí que m'agradaria ficar-ho damunt de la taula, i hauríem de fer la consulta a la Junta Electoral, és que hi va haver una abstenció. Però clar, la normativa és molt clara, que diu que clar, és les persones presents, no els vots emesos. Vol dir que l'abstenció compta. Presents en sala, sí. Però clar, aquí hem de posar en context, que no sé si a tothom ha arribat, de que la majoria dels secretaris nacionals estàvem sense mòbil i estàvem, diguéssim, en una sala tancada, però sí que
si tenies algun tema mèdic o alguna cosa, et podies connectar O les telemàticament. assemblees internacionals que no vindran, I per les exemple, del assemblees Marroc o on sí, estiguin els visquent o R11, de les USAs i vindran Llavors aquí. hi havia, em sembla que eren 9 o 10 persones al principi connectades telemàticament, vale? I al final, a l'última votació, a la pantalla representa que hi havia 8 persones telemàticament i el resto del 68, vol dir que estàvem 60 presents i 8 persones, diguéssim, telemàticament. Clar, el que sí que és cert és que durant clar, pensem que això va durar des de les 9 del matí fins a les 2 i després de 4 fins a les 8 de la tarda. No sempre tens la mateixa connexió telemàtica, vale? Perquè estaven a diferents llocs. No sé on estaven, perquè tampoc no teníem per què sàpiga el tema mèdic o el que sigui, i no sempre tenien la càmera connectada, o a vegades si els hi marxava la connexió i després tornaven. Vale? Llavors, realment, aquesta abstenció que hi va haver, jo no podria afirmar en aquest moment si aquella persona estava connectada al plenari o no, perquè no n'hi havia hagut cap més d'abstenció telemàtica a les altres votacions. Vale? N'hi havia hagut una al principi, de fet hi va haver una a la primera votació i una a la segona, però tant a la tercera com a la quarta votació no hi havia cap abstenció, i parlo dels telemàtics només, els d'allà va votar tothom, o en blanc o nul, en aquest cas no era, no? Llavors, dius, aquesta persona, que no sabem qui és, perquè hi havia diverses persones telemàticament, i a més el vot és secret, que està comptada com a abstenció, realment està connectada al plenari, perquè hi havia càmeres que funcionaven i càmeres que pel que sigui no tenien connexió, no passa res. Amb això el que vull dir és que si realment aquella persona pel que sigui no està connectat directament al plenari perquè tenia un fallo de cobertura o pel motiu que fos, no passa res, aquesta abstenció, és a dir, no sabem si aquella persona hi era. I si aquella persona no sabem que hi era, vol dir que aquesta abstenció no contenia com a presents. Com a present a sala. Vol dir que els vots presents, els 2/3. en lloc de 68, representa els vots emesos, perquè aquesta persona no sabem si era realment o no hi era. Jo en aquest moment, la veritat, tinc els meus dubtes, no puc dir que sí ni que no. Si fos Clar, que foren sí... 67. Llavors representa que la divisió en lloc de 45,3 dona 44,6 o alguna cosa així. Clar. I llavors hi havia els 2/3. I és una cosa que personalment potser preguntaré, perquè hi havia la Junta Electoral, doncs, escolta, aquesta abstenció la tenim confirmada de que estava present i es va abstindre, o no sabem si no estava present... Llavors es pot impugnar aquesta votació, doncs? Bueno, jo crec que el primer que s'ha de fer, diguéssim, és la consulta a la Junta Electoral. És a dir, es pot certificar que d'alguna manera sabem que està present i no va votar? Fantàstic. O només sabem que no va votar i no sabem si està present? Aquest és el tema. A veure, és un tema perquè ha sortit així de casualitat i tal, vull dir, no d'això. Però, bueno, per exemple, aquesta senzilla cosa hagués desbloquejat. El que passa és que si depengués de vosaltres, és a dir, si l'altre candidat us hagués com han preguntat, escolteu, nois, ja que el resultat és aquest, jo tinc 45,3, això està molt a prop, i em sembla que tenim una situació de bloqueig, escolta, per què no feu el favor i... Vosaltres aquest fair play el considerieu? Home, de fet, hi va haver un secretari nacional... Perdona, Jordi, però que els hi va comentar. Fa 2 anys no sols vaig fer això, sinó que vaig dir i jo votaré l'altre candidat. Tu això ho has fet. I us demano que voteu aquest altre candidat. Perquè desbloquegem tot això i votem amb aquest altre candidat. O sigui que jo crec que honestament és això. Lícitament pots dir jo no crec en aquest candidat i voto en blanc, però sisplau desbloquegem-ho i voteu o cediu algun vot amb l'altre candidat. Amb la voluntat de que les coses... Si vols un consens, si vols treballar i vols que l'assemblea es posi la maquinària en marxa, jo crec que honestament quan veus que els resultats són tan desequilibrats, perquè si anessin molt arran, es comprendria i podríem estar-hi fins al dia del judici final, si voleu, si anem anant fent, com ens passava fa 2 anys amb la vicepresidència, que estàvem 32-30, ara un a sobre, ara l'altre a sota. I allò els tenia desbloquejat perquè era empat tècnic tota l'estona. Però quan hi ha tanta diferència de vots, jo crec que és un secretari nacional que ho va fer, abans de l'última votació, hi va un secretari nacional que em sembla que dels que ara serà secretari nacional, però coincidia amb un dels que sortien, no recordo com se diu, que va demanar la paraula i es va dirigir als que havien intervingut de forma individual
dient, no, escolta, si un és blanc, ha de ser blanc, el tema del vot i tal, i va dir, i els va demanar, diu, escolta, sisplau, fem un acte de maduresa política, fem un acte d'estima a l'entitat, vale? I algú de vosaltres, parleu-ho, m'és igual, simplement, escolta, hi hagi 2 vots que canvien, o fins i tot simplement marxes de la sala i llavors representa que canvi el número dels presents, ja està, desbloquegem això i no fiquem-nos a treballar, continuem treballant, diguéssim, el que està fent l'entitat. El resultat va ser el que n'ha dit. Clar, però ara la propera setmana el que passarà serà que ha d'haver una altra votació, sí? O tantes com convingui. Entre secretaris nacionals, és a dir. Sí. I això durarà el que hagi de durar. Jo espero que, com a mínim, hi hagi una mica de reflexió entre setmanes. Veu claríssimament que hi ha una descompensació de vots i algú faci el pas de dir desbloquegem d'una vegada tot això. Ho entendrà els associats, la gent, l'activisme d'assemblea, tot això que estem fent dit al secretariat. Això es pot entendre d'alguna manera. Per tant... La impressió que fa, des de fora, la impressió que fa és com si algú tingués molt d'interès en desgastar abans l'objectiu ja fora un altre, que això estem parlant de paraules majors. El que vull és desmuntar l'entitat. A veure, jo no ho diria perquè no tinc pas cap evidència i desitjo que no sigui així. Evidentment que no. I si algú fos el cas i volgués desmuntar l'entitat, escolta, hi ha moltes entitats i molts col·lectius per treballar i tots són lícits i legítims. Sisplau, deixa fer la gent i no passa res. Vull dir, entenem que aquestes ments malaltises han de ser molt minoritàries. És molt recargolat. O tenen el seu tractament, no vols que en digui, no? No és per començar a muntar aquí una conspiració. A contra de... Home, escolta, sisplau, parla'm amb el teu germà, parla'm amb un amic, parla'm amb el teu veí, parla el teu veí, explica-li això i et dirà, noi, espera, parlem-ne, parlem tranquil·lament. No cal ser el rei de la conspiranoia per pensar bé, el poder polític té un problema si l'assemblea, que és la gran entitat que havia d'espitxar i de pressionar i de demanar comptes i totes aquestes coses, el poder polític, si té un projecte conciliador amb Espanya, que és el que sembla que està passant, no sabem quin és, no sabem exactament, no podem afirmar, jo tinc, com ja sabeu, les meves sospites i les meves informacions, però tampoc ho puc afirmar amb tota la seguretat del món, però sembla que hi ha una voluntat política de conciliació amb Espanya i de recuperació de relacions i de tornar una mica a les coses abans de 2010 i fins i tot a 2006. Clar, i llavors una associació com a assemblea molesta. Clar, llavors no cal voler destruir l'assemblea. Però jo no ho crec. Jo crec que els partits polítics, per entendre-nos, el problema que tenen ha sigut la baixada que han fet a les eleccions. Feu soroll, però no tant. Sí, el problema no és l'assemblea dels partits polítics. El problema dels partits polítics és el resultat de les eleccions. Aquest és el problema dels partits polítics, que tenien una sèrie de diputats, que això dona una sèrie d'accés, de poder del que sigui, per entendre-nos, o d'accés al poder, que ara no la tenen clara o veuen que la poden perdre. Els partits polítics, jo crec que si fossin intel·ligents, per entendre-nos, i en el passat ho han sigut, perquè tots pensem lo de president posa les urnes i el que va passar amb Artur Mas, els interessa una societat civil mobilitzada, que encara que els apreti, sàpiguin que al moment d'anar a les eleccions la societat civil bogarà per aquestes tesis en lloc de per unes altres. Jo crec que això és l'intel·ligent. És a dir, l'intel·ligent no és no dir res, diu, bueno, jo em mantinc neutre, però em mantinc neutre, però sempre estàs al mateix lloc. Escolta, viure vol dir prendre partit, per tant, tu posiciona't, i si la teva posició és correcta, endavant, i si no és correcta, doncs modifica-la, aprèn-ne i continua. Per això dic que jo penso que els partits polítics, el problema que tenen no és l'assemblea, ni va ser del 2012 al 2017 l'assemblea, perquè precisament, gràcies a l'assemblea, van tindre bons resultats. No ho oblidem, i tindre bons resultats vol dir l'accés a totes aquesta sèrie de coses. Amb condicions, evidentment que sí, però ara no hi poden ser ni amb condicions almenys oneroses, per entendre-nos. Per això dic, jo crec que no... Això venia del tema de si algú... Jo crec que si algú
de forma gairebé individual, pel que sigui li té mania a l'assemblea, diu, escolta, doncs ara miraré d'anar real, perquè jo que sé, la llista cívica no ha sortit o pel que sigui, i on que no pot ser llista cívica, val més que no existeixi i tal, ha de ser o foren, diguéssim, un grup molt individual de persones que no tindrien que veure ni en partits polítics ni en cap altre col·lectiu, és a dir, no se m'ocorreria pensar això d'Òmniums, de Catalans per la Independència o de qualsevol altra entitat o d'intersindical o de l'AMI o de la CAL o de Plataforma per la Llengua o de totes aquestes, ha de ser, diguéssim, algú de forma individual que digui, doncs ara, si no ets meu, és allò que dius, si no ets meu no seràs de ningú. Sí. Això són conductes, diguéssim, però que acabarien descobrint-se en aquest cas. Sectàries que no crec que cap entitat ni organització, per modesta que sigui, pugui tirar-les endavant perquè no trobarà gent per tirar-ho endavant. És a dir, han de ser coses molt unitàries de que jo vinc i et menjo l'orella i no sé què, i tu, hòstia, doncs sí, perquè clar, i t'estic utilitzant. T'estic utilitzant per fer-ho. Pot ser, evidentment que pot ser, pot donar moltes de coses, però no, això dura el que dure. Jo crec que és més estratègies per maneres d'entendre com ha de funcionar l'assemblea. Per mi és més un problema estratègic. El que passa que les estratègies, quan ja veus que l'estratègia legítima que tu puguis tenir ja és una opció minoritària, dona pas a la majoritària i continua defensant, d'entre totes les eines que tindràs dintre del Secretariat Nacional, que per això té aquest ampli ventall, de continuar-ho defensant durant els 2 anys de mandat, però desbloqueja l'entitat. Per això vull ser generós i pensar que aquesta setmana tots ens farem una etapa de reflexió, tots plegats, i segurament es desencallarà per aquí. Ara, també he anuncio la meva candidesa, que i per tant jo ho faria així, si sigués un element de bloqueig, jo diria ara automàticament. Després, no descarto que si estigués en una estratègia potser seria una persona que diria no, fins aquí, no? Però si veiés que l'opció és minoritària, seria el primer que diria, escolteu, si ve d'un vot, no passa res. Aquí teniu el meu. Perquè tots anem a una, m'enteneu? Exacte. O marxo de la sala. Exactament això. O aquell dia diré, ja no vindré a la votació. No m'acaba d'agradar tot això, però continuaré treballant a dintre de l'associació en un àmbit més d'oposició, que és legítim, i això és bo, perquè crees debat, crees opinió, que és lo interessant, però desbloquegem i treballem perquè, escolta, no sols la diada, que és un dia molt gran per l'assemblea, però que a més creiem que ara toquen ja diades menys folclòriques i molt més reivindicatives, i també una mica també es planteja que es vagi una mica més cap aquí, l'associació. Ostres, no anem perdent aquestes setmanes i aquestes energies a tantes hores, Però a veure, Jordi, no ho sé, al final representa que si hi ha una sèrie de gent que estan a les ordres d'algú o d'alguns, aquesta gent, el 99% dels secretaris nacionals que s'han presentat, que és una tasca voluntària, que no és que cobris, sinó que te deixes calés, i te deixes temps, i te deixes parts de la salut, i de la família, i de la feina, i moltes altres coses, i les fas pel país, evidentment, i les fas a gust. Aquesta gent, al final, el 99% s'han presentat per treballar, per ajudar. Exactament. Vol dir que si realment existís aquesta mena de conxorxa que comentaves, de que hi ha algú que els diu, bueno, doncs ara en vez de votar el Josep Punga, i dic el Josep Punga perquè és el que representa, ara voteu en blanc i tal, doncs això té la durada que té. Perquè en el moment que la gent escolta, no és que no vulgui ser utilitzat, que evidentment ningú vol ser utilitzats, és que jo he vingut aquí per aportar i per treballar. O sigui que si tu has vingut aquí per bloquejar i d'això, doncs bloqueja, fes el que vulguis, però arriba un moment que dius, escolta, a mi no hi comptis, perquè a mi el que m'interessa és saber quines campanyes tiren endavant, si estem amb el tema de Rodalies, si estem amb el tema de llengua, si estem amb el dèficit fiscal, si el dia 3 em donen els pagesos. A mi el que m'interessa, perquè no m'he ficat aquí perquè no tinc res més que fer. M'he posat aquí perquè tinc ambicions polítiques. Bueno, doncs hi haurà aquests 3 o 4 que d'això és per l'altra gent, per entendre'ns, o 1 o 2 o cap, no ho sé. La gent s'hi ha posat per treballar, per ajudar, per col·laborar, perquè
és que no tenim necessitat de ficar-nos amb aquests merders. La majoria, per sort, la majoria de la societat El catalana. Jordi ha dit una cosa important, que la gent que es posa al secretariat nacional, la immensa majoria s'hi presenten precisament amb aquesta tasca de portar el seu granet de sorra al moviment independentista. I des del més absolut dels voluntariats. És que és increïble l'assemblea, perquè les benzines te les pagaràs. És que no hi ha res, absolutament res. Tothom s'ho paga de la seva butxaca, perquè aquest moviment civil per la independència és tan extraordinari que som així, els catalans. O sigui, no, tot això, res, això m'ho pago jo. No, fins baix, no hi ha ni un petit mil·límetre de corrupció. Per això diem que, a veure, a més a més hi ha dos factors clars. Saber, bueno, jo no estic convençut per entendre-nos de que la gent vol decidir per amb ella mateixa, no vol ser manada, i la gent no ha vingut per destruir, sinó que ha vingut per construir. Sí. Vale? Això vol dir no bloquejar i vol dir... Després, on n'hi haurà diversos de projectes, hi ha diverses comissions, tu te sumaràs a la que te sentis més còmode i a la que et sembla que pugues aportar més i a la que et sentis més realitzat, si no passa res, perquè hi ha gent treballant amb el nostre partit i amb diferents àmbits, i això ho saben la gent que s'han presentat al secretari nacional, evidentment, no? Vol dir que aquesta situació, diguéssim, de bloqueig, arribarà un moment que la gent dirà, escolta, a més a més, hi ha dos coses molt interessants. Un és de que si hi ha 5 persones, 5 secretaris nacionals que demanen que el vot és secret, vol dir que tu pots votar el que vulguis i ningú sap el que has votat. Vol dir que arriba un moment que a base de votacions dius, escolta, tu m'has dit que no sé què, si tu no hi vols ser, si tu no vols treballar, doncs no treballis, però jo he vingut aquí per treballar, per tant, no és que em sumi a la majoria, sinó simplement desbloquejo, o sigui, deixo que l'entitat pugui tirar endavant i després ja treballaré on me senti més còmode. Això per una banda. Perquè realment, i això ho comentàvem, me sembla ara venint, imaginem-nos que, clar, no hi hagués 5 secretaris que demanessin el vot secret. Diria, escolta, si vosaltres penseu que aquest projecte no és el vostre i tal i qual, i no és que penseu que no és el vostre, sinó que a més penseu que no es tiri endavant, que és diferent. Una cosa dius, no és el meu projecte, per tant no m'hi sumo, i l'altre diu, no, és que no vull que el tiris endavant, votem amb alçada. Ja està, no passa res. Votem amb alçada i bueno, doncs aquesta gent creuen que no és el seu projecte i a més no volen que es tiri endavant, però no en fiquen cap damunt de la taula, perquè no hi ha un altre candidat a votar. Clar. Bueno, doncs a vegades les coses s'han de ficar, s'han de tensionar perquè aquí estarem votant fins que surti Lluís Llach. Bueno, no ho sabem... No, a veure, probablement es poden presentar d'altres candidats, es poden presentar d'altres candidats? Tenim d'altres vegades ha passat, però que sembla que no... Bueno, ho sabrem dissabte, perquè et presentes en aquell moment, no? Presentarà un altre candidat. He dit d'entrada benvinguts a assemblea, quan hem començat. El debat sempre és interessant i constructiu, sempre quan es faci... Després el quart un altre cop, després un altre que ha quedat... Com va quedar Però pensem una cosa, els socis... La Feliu? La segona, va quedar la segona. Sí, els dos Luis Castros, per entendre-nos, i un Jordi Pessarrodona, o dos Jordi Sánchez i una de les Feliu. Però bueno, al final som una entitat assembleària, per entendre-nos, i no és que hi va haver merder, sinó que hi va haver debat, i el debat, bàsicament o majoritàriament, va ser constructiu, i això jo crec que cal agrair també a totes les persones que hi havia allà. Això és cert. Això és cert, sí. Vol dir que la situació d'una manera o altra, diguéssim, s'acabarà desencallant. I el grau de desgotament era per part de tots. Sí, però bé, és el que diem, són estan voluntaris i tothom aguantarà allà escoltant el que mos diguin el que sigui per poder fer-nos, diguéssim, una idea més exacta, diguéssim, de les propostes. Però clar, quan no hi ha proposta, quan la proposta és vot en blanc, és quan te trenques les idees i dius, ara sí que no hi ha res. Però aquestes situacions tenen la durada que tenen pel que estava comentant abans. El que sí que és cert, per entendre-nos, que clar, això al final, si no es desencallés, doncs acabaria com acaben totes les coses, que és o un desencantament de les bases o una revolució de les bases. Exacte. Vol dir, un desencantament de les bases vol dir, vale, si ni vosaltres sou capaços de ficar-vos d'acord per sumar-vos amb un projecte, perquè només hi ha un, a veure si mos entenem. És que al final... Diu, si vosaltres això... Això no és política, representar. Clar. Això és activisme. Dius, bueno, ja us ho fareu i espavil. Vol dir, una baixada d'activistes, de socis, de simpatitzants, més igual del que sigui. O bé, la revolució de les bases. I la revolució de les bases és, escolta, les bases, diguéssim,
majoritàriament han donat confiança amb el projecte Explica el Lluís, perquè va haver tota una sèrie d'actes al qual, diguéssim, ja havia explicat prèviament aquest mateix projecte que ens va tornar a explicar el dissabte, les bases han d'això, i els secretaris nacionals no ens estan fent cas, doncs, escolta, ens revolucionem i, no sé, convoquem o fem no sé què des de la base, escolta, senyors, creieu, sisplau, les bases, el poble mana, el govern obeix, doncs les bases manen i els secretaris nacionals han d'obeir. I més amb l'assemblea, d'una manera o d'una altra, però jo entenc que al final això es desencallarà perquè jo crec que dissabte es desencalla. Individualment la gent s'ha posat per treballar i el que vol és que es tiri endavant, però és que a més n'estic segur i ho dic convençut, perquè amb la gent que has parlat i amb la gent que coneixes estan allà per treballar, no estan allà per una altra cosa, i ho han demostrat a les seves assemblees de base, i ho han demostrat amb el que estan fent. Per això dic que això jo crec que és temporal, no sé com provisional. Bueno, sí, és una cosa provisional de moment. Circumstancial. O circumstancial. Anem a pensar positiu, anem a ser constructius i anem a pensar que el dissabte que ve les coses van com han d'anar i s'escull president, el més probable és que sigui en Lluís Llach. Bueno, pot ser, o un altre que es presenti. El que és que realment imaginem-nos que es presentés d'altres candidats. Tornem al mateix. Com expliquem a les bases de que ha sortit un candidat al qual està per davant o gaire per davant? Si això passa, tens tot un argument per pensar que realment algú està intentant sabotejar. Però clar, la gent de base diu, escolta, jo no ho vull utilitzar. Això és impresentable. Em vaig a fer l'activisme a d'altres espais que ja hi són i simplement aquell temps, en vez de dedicar a l'assemblea, el dedico als altres jocs que estigui. Si les coses van com suposadament haurien d'anar, en teoria, o ens agradaria que anessin... Bueno, han dit els vots, les bases que anessin. Les bases que anessin, sí, correcte. Quin és el futur de l'Assemblea? És a dir, quin és aquest activisme molt més actiu, molt més... Bueno, el primer de tot és tornar... Com es fa el nou activisme de l'ANC? Doncs primer reactivant les bases. Això és primordial. Les assemblees de base han sigut històricament l'eina bàsica d'assemblea. La força que tenia la gent en cada municipi amb idees sensacionals que tenien. Assemblees de base, assemblees territorials, sectorials, etc. Tot l'ampli ventall que tindria assemblea, però moltes estan inactives, desactivades, amb algunes fins i tot és una o dues soles persones, doncs el que ha de fer el secretariat nacional, i això també ja ho va dir Lluís, és fer molta carretera i anar a activar, i nosaltres presencialment animar a les bases a tornar i escoltar molt per tornar a començar a animar aquest activisme que està allà latent, però massa pendent d'una estructura que ara malauradament anava de dalt cap baix, i potser s'ha de recuperar allò de baix cap dalt i de dalt cap baix constantment. El discurs ha d'anar per aquí. Una mica el programa pilot és aquest. Com es començarà? Doncs això, territori, no fent-se mandra, i anar-nos sumant a cosetes que poden ser finestres d'oportunitat, com dèiem ara, hi haurà la revolta pagesa, que estem aquests dies amb tot això, però també hi pot haver allò de la llengua, hi pot haver... Bueno, és que les finestres d'oportunitat a l'estat espanyol sempre ens en dona alguna. Per tant, ara hem d'estar amatents de que l'assemblea estigui disposada a començar a animar la gent. I desenganyem-nos, quan comences una coseta, i l'experiència la vam tenir amb el Nosaltres Acusem, quan semblava que ja començàvem a tornar, la gent es va tornar a animar. Plaça Catalunya, Déu-n'hi-do l'èxit de convocatòria que hi ha, i el comentari de la gent de dir, ostres, sembla que l'assemblea torna a aquest activisme, doncs comencem per aquí. Clar. Un cop has tingut tot això, paral·lelament hi ha tota aquesta altra tasca, que també en el programa que ens va convèncer, tant amb el Jordi com amb mi, que portava el Lluís, era el fet de recosir la societat civil independentista. No farem la independència sense els altres protagonistes del moviment civil per la independència, que poden ser Òmnium, Plataforma per la Llengua, la CAT, però també, evidentment, els CDRs. No oblidem els CDRs, que sense ells, els comitès de defensa del referèndum en el seu moment després es van convertir en comitès de defensa de la República, que eren els joves que tant ens queixàvem ja en aquelles èpoques del 2017 que els joves no hi eren, però uns dies abans del referèndum van aparèixer tots de cop perquè ens van veure. Per això, que moure tots aquest moviment activista és el que ha de començar a recosir absolutament assemblea. Això és una feina ingent,
moltes hores de dedicació, molt territori, molt anar molt amunt i avall i anar parlant amb totes aquestes entitats, perquè sense elles no ho farem. I després des d'aquestes entitats o associacions o moviments civils organitzats per la independència, després també comptar amb els partits polítics dits sobiranistes. Ja dic dits sobiranistes perquè després veurem, com a mínim, posar-los davant d'un mirall de si realment són sobiranistes o no, per, com a mínim, posar uns punts de confluència que objectiu n'hi ha un, com a mínim mulleu-se, i si la pressió de la societat civil és potent, com a mínim parlaran d'aquell punt comú que seria la independència, no? I com ho assolim tot això? Que notin l'empenta de que nosaltres hi som, hi som, hi som. Ara, a Assemblea ens toca això. Per què? Perquè hem de tornar a animar a la gent des del desencantament, des dels desencís, des del que ja no crec en res, des de que tots sou iguals, de que tot això ho hem de canviar aquesta dinàmica. Però torno a repetir, la il·lusió que jo he vist amb la gent que s'ha presentat al secretariat, més els secretaris que fa 2 anys, però a més quan anaves pel territori i amb xerrades i cada cop veus que gent es va apropant, és important. Per això em preocupa molt el que va passar ahir, perquè quan la gent torna va semblar que creu una assemblea, ara no podem quedar malament i donar elements de frustració amb tota aquesta gent que sembla que diuen ostres, sembla que tot això torna a pintar, m'enteneu? Aquesta llavor, aquesta brasa amb sumort que encara existeix, aquella paraula típica de quan vulgueu ja m'ho direu, hem d'anar, t'ho venim a dir ara i comencem, una mica és això, l'has explicat i resumit, va per aquí. Fantàstic. Molt bé. Per això necessitem objectius i terminis concrets. És a dir, imaginem-nos, diguéssim, una diada de l'11 de setembre, clar, que no sabem com està, perquè com que no hi ha secretariat, el secretariat actual, diguéssim, el nou és el que, diguéssim, ara dir, les coses han d'anar més cap aquí o més cap allà, dins de les coses que estiguin més o menys ja preparades o començades, perquè si no entenem que probablement el secretariat sortint ha començat coses perquè si no hi hauria termines que no es podrien complir i depèn que els acabarà de matisar el secretariat entrant. Fantàstic, hosti, gràcies que s'ho començat, només faltaria, no? Imaginem-nos, per exemple, una diada de l'11 de setembre amb el tema del dèficit fiscal, o amb el tema de la llengua. És a dir, és que són coses de país, no són coses d'un posicionament polític de dreta o d'esquerra o de... És a dir, algú es pensa que com fa 2 anys, diguéssim, hi hauria algun partit que es posicionaria en contra d'aquesta manifestació de l'Assemblea. No hauria que va passar fa 2 anys, ni cap partit ni cap col·lectiu es podria posicionar en contra, diguéssim, del dèficit fiscal que estem patint, o l'espoli fiscal, realment, o del tema de llengua. Si realment volem una entitat que sumi per després, diguéssim, apretar, vol dir que els partits que no s'adormin, faltaria, mos van ficar o mos van mostrar o es van ficar damunt de la taula ahir exemples concrets, amb terminis concrets, de formes concretes, perquè ja hem treballat, sense un generi dir, bueno, hem de no, sí, però com? Doncs ho farem i no sé què. No, escolta, tu diguem tal dia, tal hora, tal lloc, o diguem, escolta, doncs mira, preparem una campanya del tema de llengua per l'11DS, i per tant, abans hem de fer tots aquests deures, hem de presentar, diguéssim, registrar unes mocions, per exemple, als ajuntaments, perquè s'ha de fer tasca política també, s'ha de fer unes paradetes, hi ha un dictis, i tot això coordinat, no assemblea, diguéssim, no ha de coordinar, l'assemblea ha d'ajudar. Per què? Perquè hi ha entitats com Plataforma per la Llengua, hi ha entitats, diguéssim, com la CAL, i hi ha entitats tant a les Balears com als Països Valencians que existeixen i té contacte directe amb l'assemblea i que els coneixem, que diuen, escolta, ajudem, sumem-nos, veniu allà i expliqueu, feu xerrades, escolta, a València ens està passant això, des que tenim un torero de cultura, i a Balears ens està passant això. Volem dir, hosti, allò de les barbes d'això, doncs, clar, això és brutal i a més és un exemple clar. El que passa que aquestes coses només passen quan la gent es deixa, és a dir, quan tu fots un torero de cultura, és que la gent es deixa. Llavors, jo el que reclamo a l'assemblea, em sembla que és simplement que ha de fer alguna cosa, o sigui, ha de posar una marxa més o 2 marxes més del que hi ha hagut fins ara, simplement perquè s'han de començar a fer coses
que la gent vegi que realment allò funciona o allò va a algun lloc. Sí, i que en treus un rèdit. És a dir, això fer xerrades està molt bé. Hem de guanyar petites Fer batalles. assemblees i xerrades... Hem de guanyar petites batalles, si no malament. La gent ja està convençuda. I tant, i El tant. problema és que tu comencis a fer un activisme que vagi en contra dels interessos espanyols I que hi hagin resultats concrets. Exacte, en defensa de la llengua, en defensa de la cultura catalana i que hi hagi resultats concrets petits, però que hi hagi molts resultats petits fan un de gran. I tant, per això mateix. Imaginem, per exemple, el terme de les samarretes verdes de ses illes Balears, dels mestres, que han tornat a ficar les samarretes verdes d'això, que feia 30 anys, diguéssim, que les tenim guardades, entendre-nos, que ja ho va fer el Jaume Sastre i tot això, ja estan una altra vegada amb el tema de les samarretes verdes i això. Escolta, doncs... I va ser un marc de samarretes verdes. És a dir, Assemblea potser hauria de deixar, diguéssim, dir, escolta, no, verem la samarreta l'11 de setembre perquè ens financia, no, escolta, fem una samarreta que ens serveixi per tot l'any i per cada dia que vulguem. Fem una samarreta verda que fiqui la llengua no es toca, per exemple. Perquè no és la samarreta d'assemblea o d'enquell 11 de setembre. És la samarreta de tota persona que vol defensar la llengua catalana. En temes de llengua, per exemple... I amb això representa que dius, hosti, i fem xerrades que puguin vindre, que vinguin gent de València, que vinguin gent de València, i s'assemblen els recursos. En temes de llengua, el 11 de setembre pogués generar... A València s'està passant això, tios. Espavileu. I jo crec que s'hauria de pressionar a les empreses, s'hauria de pressionar a les botigues, s'hauria de pressionar... Evidentment. I aquesta és una tasca d'assemblea. Això no ho fem. Aquesta sí que és una tasca d'assemblea. Està claríssim. Però coordinada amb les entitats que defensen la llengua, com Òmnium, Plataforma i tantes altres. No vulguem tampoc ficar-nos allà on no ens toca sol, quan és que quan hi ha entitats que ens hi acompanyaran i ens podrem sumar, diguéssim, a fer el conjuntament. Escolta, què passa? Que a la majoria d'ajuntaments o és competència de la Generalitat o és competència de la retolació dels llocs comercials. Pues, escolta, aquestes entitats ho tenen superestudiat. Demanem als nostres activistes, penseu que s'ha de defensar la llengua, penseu que d'això, jo no, vale, perfecte, jo sí. Pues, escolta, simplement passeja per barri i enviem fotos centralitzades a l'Assemblea Local i d'aquí a Nacional amb l'adreça i la fotografia. És a dir, què necessitem per ficar una denúncia? Algú que ho digui, que ho sigui una foto d'això? I es presenten 200, 25, 50, 2.000... No siguem tampoc pretensiosos de que d'això... Però fiquem en evidència, diguéssim, de que l'administració no està complint la normativa. Fantàstic. No està complint la normativa no només en botigues, no està complint la normativa a les escoles. Correcte. I aquí és on el Jordi ho ha apuntat. Si lidera i ja està fent aquesta tasca, per exemple, una entitat, posem una plataforma per la llengua o la CAL, el que ha de fer Assemblea és utilitzar tota la gent que aglutina Assemblea precisament per anar proporcionant tot això i posar-ho a disposició d'aquella entitat que els estem ajudant. Aquí estem recosint. Aquest és un exemple claríssim. I en un moment que la protesta hagi de ser amb més personal, què pot proporcionar precisament Assemblea? Tropa per anar a protestar. O sigui, que totes aquestes coses ens ajuden a recosir tot aquest moviment civil. És que potser ens han pensat que des d'Assemblea en algun moment o algú s'ha pensat que havia de liderar el tema de la llengua, el tema de selfies, totes aquestes coses, quan hi ha entitats que ho estan batallant i potser Assemblea el que ha de fer és posar a disposició per ajudar, igual que diem l'exemple dels països. Escolta, senyors, volem col·laborar amb vosaltres, tenim el que tenim, no tenim més, tenim el que tenim, ja està, però si podem ajudar, digueu-nos-ho, parlem i us ajudem. I el feedback està claríssim, perquè aquestes entitats que tenen una altra prioritat, què faran? Sumaran després cap a Assemblea, perquè també saben que només des d'una òptica de país, d'aconseguir una república, és com ens en sortirem. Aquí ja hem recosit, vosaltres estem en el mateix carro, però vosaltres sí que només treballeu per la independència, que és Assemblea, que ja neix amb un únic objectiu, ja ho marca estatutàriament, el dia que assolim la independència del país, Assemblea desapareix. Té la jo m'esperaria a consolidar-la, per si de cas. Però té el tema de que se li atorga el lideratge del moviment civil organitzat per la independència. I les altres entitats, per tant, s'hi sumaran si veuen que el feedback és recíproc amb les campanyes que hi ha. Si hi hagués Assemblea sol,
que si ningú treballés totes aquestes altres coses, l'Assemblea no podria fer res. No podria fer res. Clar, no podria fer res. Siguem realistes, l'Assemblea és el que és. La sort que tenim és de tot aquest teixit, diguéssim, organitzatiu que socialment té Catalunya, a diferència de la majoria, diguéssim, dels altres llocs, diguéssim, del resto de la península, té un teixit associatiu brutal, ¿vale? I a través d'aquest teixit associatiu és on se pot aconseguir els grans objectius. Bueno, doncs, fiquem-nos a disposició. I utilitzar molta estratègia i molt... que amb aquestes coses és que a vegades ens perdem. Consum estratègic. Abans d'acceptar que et caigui una multa de que el Déu que t'ho desmuntin tot, però si tu has treballat i si la gent d'assemblea s'ha preparat... Hauria d'haver hagut maneres de saltar-se aquesta multa. Que ho continuïn liderant, d'acord, clar. Però, per exemple, fem un pacte amb el Consell de la República que té l'administració fora del país i on ha anat a parar la multa A, no ho sé, però continua fent la mateixa gent. O de forma individual, és a dir... Aquesta és la manera d'ajudar-nos, és que és aquí. Això és el que s'ha de fer per tornar a fer tots aquests ponts de lligam que tenim entre tots, és que els tenim. Estem tornant al mateix. Buscar nexos en comú. Ni més ni menys. Ni més ni menys. I fer altres... És la manera de sumar. I fer activitats que obtinguin resultats. I això és el que ens va engrescar amb el projecte del Lluís Llach, perquè és el que explicava. És això. És exactament així, tornar a animar el moviment civil per tornar... perquè, coi, ens toca ara perquè estem bastant a baix. O sigui que el que hem de fer és anar pujant, anar-nos animant entre tots. I creieu que el Lluís Llach té capacitat de lideratge? El Lluís Llach no és que tingui capacitat de lideratge, és que el Lluís Llach té una cosa diferent que per mi és millor. El Lluís Llach s'ha ficat a disposició. Sí. És a dir, això és molt important, el que jo puc ajudar, el que conega, el que puc fer, ho poso a disposició de l'Assemblea. Per mi és més important que una persona que sàpigui moure masses, que sàpigui cridar molt... Està molt bé, però a la pràctica, clar, ell mateix és el primer que ha dit. Jo no hauria de presentar-me. De fet, ell ha dit que ell no serveix... Però va dir una cosa molt important, Carles, que és hora de lideratges compartits. I de moltes cares a dins de l'assemblea, i ho va dir amb la presentació. No, això està clar. Tu poses la cara. Ets el Lluís Llach, que és una icona. Exacte. I, aviam, deixeu-m'ho dir aquí. El grau de compromís que ha agafat el Lluís Llach com a país li hem d'agrair molt, moltíssim, perquè actualment penso que hi ha dues persones que poden liderar el moviment civil per la independència, que tinguin aquest poder de que a tothom sembla que ens aglutina. Un es diu Pep Guardiola, que Déu-n'hi-do el que ha fet pel país, també se li ha d'agrair perquè s'ha mullat bastant. És del Baixes, allà. I l'altre es diu Lluís Llach. En aquests moments, aquella persona de consens, d'extrem a extrem, que pugui lligar tot això, que amb aquestes desavinences, que tal com deia el Jordi, els catalans som 4 i durem 5 opinions, aquestes coses, necessitem aquesta persona capaç de... Tu creus, Sí, jo ho crec. Per això encara s'entén menys, diguéssim, que un no candidat ahir, i uns vots en blanc, puguin blocar una proposta quan no hi ha cap altra proposta damunt de la taula. Per això encara no s'entén, i per això jo estic segur, com comentaves tu, de que no sé quan sigui aquesta setmana, o segons el que sigui, diguéssim, que en uns dies, diguéssim, la gent dirà, escolta, estem per treballar, estem pel país, estem pel nostre objectiu, que tots els que estem allà, jo ficaré amb el foc que el tenim, evidentment, perquè si no ningú es deixa un dissabte, no sé què, i les hores que porten, el que sigui, això és evident. Que ens vam perdre la gran victòria del Barça femení. Correcte, de 2-0. Que això també com a país és molt important i molt més del que ens sembla. Vol dir que això n'estic segur i ficaré amb el foc, i llavors representa que potser sí que d'inici dius, ostres, hauríem d'anar per aquí i fer això, però després dius, molt bé, ja ho hem intentat i tal i qual, però escolta, fiquem-nos a treballar. Jo estaria encantat, no de que hi hagués només una proposta, que en aquest cas només era el Lluís ara damunt de la taula, sinó que hi hagués 3 de propostes. És a dir, jo estaria encantat de que hi hagués diverses propostes, diguéssim, a l'assemblea de coses que es poguessin fer, perquè al final el que ens interessarà és sumar-les.
perquè necessitem propostes complementàries a les que va el Lluís. Llavors, aquestes altres propostes es poden presentar a presidència o es poden presentar a qualsevol càrrec orgànic o es poden presentar de coordinadors de les comissions i també estaran, diguéssim, a la direcció estaran al cas de tota la informació. I jo espero que n'hi hagi. És que aquesta és la potència assemblear. El que estàs dient és la potència que té. Complementàries, perquè al final totes aquestes propostes, que totes tenen un objectiu i un camí diferent, però que van en la mateixa direcció, no són antagonistes i no són exclusivistes d'un altre, sinó que, escolta, necessitem, el que comentaves tu, necessitem algú a primera fila, però necessitem algú que porti els entrepans, que sí? I també algú que tingui un discurs polític potent. Exacte. És que tot això està... I un altre que se'n vagi rodalís amb el carteller d'això, perquè és el que pot fer, o és el temps que té, nous o polítics a les 6 del matí pot anar, i un dir, altre escolta, senyors, estic cansat, diguéssim, del dèficit fiscal que no deixa, no a mi, perquè jo no vaig a cap puesto, però no deixa que el meu fill vagi a treballar o el meu net vagi a És que hi ha unes quantes coses que són universals, és a dir, que no són polítiques. Per això dic que aquests exemples... L'aigua. Exacte. L'aigua, és clar, això és la gestió de l'aigua, això és atribuïble a tots ells. Sí. Per tant, això és una cosa per de això país. dic que això fiquem aquests exemples perquè anàvem al tema de que tant de bo hi hagi més projectes perquè realment són complementaris com els exemples que estem posant de que necessitem persones que facin una tasca i persones que facin una altra i que tothom faci la tasca que se senti més còmode. I dins d'un secretariat... I si ens equivoquem no passa res perquè som humans. Amb el ventall transversal... Demostrem que som humans quan ens equivoquem i per això rectifiquem i ho tornem a intentar. I no passa absolutament res, no cau los anells a ningú. I el secretariat el que té és aquest potencial de transversalitat perquè és gent de moltes inquietuds i ahir ho vam poder comprovar, en la qual aquestes potencialitats donen aquesta força tan potent que té assemblea i cadascú trobarà dintre de les diferents comissions el seu grau de complicitat on se sentirà molt còmode treballant. Aquí és on hi pot haver aquesta nova assemblea. Penso que realment pot ser molt novedós aquesta manera de treballar amb sobretot de la representació de molts territoris, diguéssim, i que cadascun té la seva casuística. Perquè no és el mateix el que passa en una ciutat metropolitana o el que passa al Pirineu. Els problemes que tenen són diferents. Precisament per això hi ha la representació aquesta. Vull dir que jo estic segur que ens en sortirem. Molt bé. Veus optimisme, no? Que sí? Sí, us veig molt optimistes. No, està molt bé. Molt bé, nois. Doncs aviam si d'aquí uns mesos ens tornem a trobar, valorem una mica com ha anat això i aviam si la cosa funciona. Jo crec que sí, jo estic molt esperançat i estic convençut que hi tornarem a ser i que alguns ens tornarem a posar en primera fila i si és necessari a rebre cops de porra i per això em vaig aprimar perquè no vull tornar a sortir amb una imatge com un porc esrodellat allà al mig me cago i vaig dir no faiguis mai més la pena si surts amb una imatge estuat però és important riure, ho he dit abans i també és molt important una cosa, celebrar les victòries i no estem acostumats a celebrar-les i les victòries també i jo crec que això ara ja vull empènyer molt és que els que som del Barça encara ens pensem que ens poden prendre la primera Copa d'Europa del 90 encara patim és així a veure si encara vindrà de la UEFA no sé què de la Copa del 90 i ens fotran el cap negre aquí que va ser influències i no sé què som així molt bé, de nois a veure, fantàstic.